La bateria és un conjunt d'instruments de percussió que són tocats per un mateix intèrpret. Està formada per instruments membranòfons. El bombo, la caixa, els tom-toms i el goliat o tom-tom base. I per instruments idiòfons, el charles o hi-hat, i els plats right o crash. Anem a veure com s'escriuen en una partitura els instruments bàsics de la bateria. Començarem pel bombo, que és l'instrument més greu que normalment s'escriu en la nota fa. Si us hi heu fixat, la clau de sol ha desaparegut i està substituïda per aquest signe que es fa servir només per instruments rítmics. Un altre dels instruments bàsics de la bateria és la caixa, que s'escriu normalment en el do 4. I per últim, el charles, que s'escriu a la nota sol, però fixeu-vos que no amb un símbol de nota, sinó com una X, ja que és un plat. El charles el podem trobar també a la nota mi. Quan està la nota aguda, que és el sol, vol dir que tenim el charles tancat. En canvi, quan està en el mi, el charles obert i, evidentment, el so es modifica. Fixeu-vos que bé que toca la bateria en aquest famós tema titulat Uptown Funk, Hugo Cerecero, un professor de bateria online. Podeu veure el vídeo sencer i visitar el seu canal de vídeo en aquests enllaços. A part de veure com toca la bateria, podreu seguir la partitura del que està tocant. Per acabar, anem a seguir la partitura sencera d'aquest fragment d'aquesta cançó interpretat només per la bateria.